El consumisme guanya cada cop més terreny, especialment al Nadal. La llau dels missatges en els que es convida al consum afecten sobretot la canalla. Les famílies gasten aquests dies entre 60 i 200 euros per nen entre joguines i roba. Molts pares creuen que aquesta despesa no és positiva pel desenvolupament dels més petits. S'ha de controlar una mica aquest tema, però bueno, avui dia estem ficats en una societat de consum i a vegades és difícil controlar aquest tema, no? Tantes coses i de cop no. Millor fer per l'estiu, que tenen vacances unes quantes, per Nadal unes quantes, el compleanys, el sant, però totes de cop no. La veritat és que jo les guardo en un armari i les vaig traient de mica en mica durant l'any. Nosaltres el que fem és, entre tots els germans, es va un regal a cada nen, perquè si no tenen, som 5 germans, si no tindrien 5 regals, tenen un regal, a casa també fan 2 o 3, però al final s'ajunten amb 8, 9, 10 regals de cop. No és bo. Aquest fenomen és fruit de la participació de tota la família, que contribueix a incrementar el nombre d'obsequis.